primer cap de setmana sense l'obligació de portar mascareta al carrer, i aquestes han estat les imatges que s'han vist als espais oberts. Gent que en portava i gent que no. Però per primer cop, des de fa molt de temps, hem pogut tornar a veure cares totalment descobertes. La porto al bolso, però no la porto posada perquè estic en un espai on no hi ha gaire gent i estic a l'aire lliure. Llavors considero que, donada la calor i que els índexs de Covid han baixat una mica, encara que hi ha Covid encara, doncs puc permetre'm aquest petit luxe. Bueno, por no, i seguretat tampoc, és raro. És ara un moment de que surts de casa i et falta alguna cosa si no la portes, però bueno, suposo que és acostumar-se. Em sembla bé perquè, a veure, estem ja farts de portar-la i a més que t'agòbia i amb la calor encara més, però clar, depèn per on te'n moguis, considero que s'ha de seguir portant. Molts també han decidit de seguir portant-la, ja que no se senten del tot protegits i afirmen que el virus encara no s'ha acabat i que queda camí per fer. Ens tornarem a trobar igual. Si tothom va sense mascareta, hi ha el 50% de la gent que no està vacunada, ens tornarà a passar el mateix. Continuen havent-hi problemes, continua havent-hi molt jovent i aquestes festes doncs, marcarà un altre moment doncs, difícil i crec doncs, que s'ha de portar la mascareta. I jo, per mi personalment, m'agradaria anar amb sense, però la porto. Cal recordar que en moments on no es pot guardar la distància de seguretat, amb aglomeracions de gent o espai tancat s'ha de continuar portant la mascareta, com per exemple botigues, on la majoria de gent respecta la normativa, però a vegades hi ha algú que es despista. La gent porta mascareta, però sempre hi ha algú que se la descuida, no la porta, la porta a la barbeta, la porta amb el nas a fora, bueno, però és una petita, tant per cent molt petit. A mi m'ha passat entrar a un bar, hòstia, la mascareta, hòstia, em porto aquí sempre. Sí, clar, vas pel carrer sense mascareta i a l'hora d'entrar a un bar, doncs, bueno, jo soc una mica despistat i a vegades doncs, em costa. Una nova mesura que ens ha permès tornar a veure somriures al carrer.